El concert encara no s'ha acabat, que no se m'ha dit ningú. Segur que tots estareu preguntant-vos què fa en el programa La Xàfiga de Muro. Ixa és la sorpresa que vos guardarem. Van interpretar el Bequirem Fanfàrria que José Rafael va escriure a l'ocasió de la Diada Musical del 1995. En aquell estreno va ser Maria Rivera la que magistralment va assumir la part cantant. Avui també serà ella. Estava previst que l'acompanyara duro Maria Suc, novetat que ningú havia pogut escoltar encara. Desgraciadament, com us ha dit, l'afonia no mos ho permeteix. Amb aquesta peça donem ja per concluït el concert i volem agrair-vos la vostra presència a tots, al temps que desitjar-vos que hagueu gaudit amb la qualitat dels intèrprets i amb la selecció escollida. Amb Maria Rivera, Xàfiga de Muro i l'associació Unió Musical, tots dirigits per última volta com director titular José Rafael Pascual Vilaplana. Un fort aplauso.